Ho podeu tocar. Està fred. Està fred. Està fred. Ja, ja toqueu-lo, que faig una foto. Sí, toqueu-lo, toqueu-lo. Podeu agafar. Ai, vinga, i vols tocar el gel? Això és perquè el peix ha d'estar fresc, ja, ulles. Analog of tea, ok. Oh! Actuals. Peixa? A veure, l'heu d'agafar, l'heu d'agafar. I també fa música, aquest fa música, eh? Aquest fa música. Que sí, no? Aquest. Arrebossada, ratllada, a la brasa, o feta suc. Fruita i verdura, quina aventura! Sempre són al meu menú. Una poma mossegades, fruita seca per picar, taronges i mandarines, per si no et vols refredar. La magrana és una capsa plena de joies brillants. Verdures.